Usopp, entra a la proa! Que hi entri? Que hi ha aquí dins! Fins i tot aquí hi ha fet alguna cosa, en Frankie. No ens escaparem i prou, eh? Què us penseu? Encara no heu vist tot el que pot fer aquest vaixell! Que guai! Injecció d'energia de cola! I ara, què fan? Això ja està ple. I ara què faig, Frankie? Dispara a tots els que vegis dins del cercle! Del cercle? Així? Ah, ja els veig! Prem el botó del comandament i estira el fort enrere! Entesos. Així? Què és això? El canó Gaon! Foc! Mare meva! No n'hi ha per tant, eh? Aquest és el poder del Soni! Amb això ens hem desfet de la majoria de peixos voladors. Sí, gràcies a la punteria de l'Usopp, però ho ha fet perfecte, tot i ser el primer cop que el feia servir. Ostres! Quina potència que té! És que el Sani! Increïble, el lleó! Em pensava que em sortien els ulls de les òrbites! Sort que no tinc ulls, que si no... Sí, però per evitar que ens esclafessin hem hagut de fer servir 3 botes d'energia de cola pel tret i 2 per anar enrere. És massa energia, això. No ho podem fer gaire sovint.